farem ara és estar una estoneta molt, molt tranquils i molt atents, amb els ulls molt oberts, com sabeu fer vosaltres, per mirar tot el que està passant en aquesta pintura. Quan hagi passat una estoneta, ja ho direm, i anireu aixecant la mà per poder intervenir. On està la taula? Sí. Pues, sí, a sota hi ha com una mà. Sí, i està com... sembla que estigui cridant el gat perquè vingui. Allà estan posant els plats que han netejat. Aquí. Que hi ha com dos nens petits. Ah! I bessons. Demanant... No tens paraula, eh? Digues. Demanant el dinar, com si estiguessin plorant. Ah! I com ho has entès? Què és el que t'ha fet pensar que estan demanant el dinar? Perquè estan a la cuina. Sí. I... els adults és com si es donessin pressa. Val. I també deuen estar plorant per alguna cosa. Potser o pel soroll. Potser sembla més que tenen gana. Molt bé, digues. Hi ha una taula que hi ha una senyora darrere que està, sembla que estigui parant. Molt bé. No sé, perquè potser deu tenir gana i està esperant. Està esperant. Noi o noia? Noi. Noi. Què és el... què destaca que sigui noi? Va. Altra banda, sí. Hi ha com un senyor que té un sombrero. Un barret, sí. I que sembla que sigui ric, no sé. Sembla que sigui ric. Què és el que et fa pensar? Perquè hi ha moltes criades i em sembla que les paga ell. Va. Per la forma de vestir. Aquesta noia ha introduït un element, eh? Per la digues, quina és aquesta forma de vestir? Amb faldilla. Amb un davantal. Mira un mirall perquè la dona té com una altra habitació i que sembla la cuina. Aquesta gent, quina relació et sembla que tenen entre ells? O... sembla una família. Sembla una família. És que sembla que estigui fent o preparant el dinar. Sí, sembla una casa americana perquè quan és noche vieja sempre preparen pollastre i, bueno, no és pollastre, és pavo. I això té la mateixa forma. I el forn es nota molt que és antic i sembla que sigui dels anys 50. La que fa el pollastre ho fa molta pressa, la que treu els plats també. Allò de la sopa també va com si anés allò amb pressa. No, la de la i sopa el nen estigués impacient perquè ella... comença a dinar o sopar. Estaríem d'acord amb que estan fent la preparació d'un àpat, d'un dinar, perquè hi ha hagut el destacat de que era l'hora de dinar perquè era de dia, recordem-ho. Penso que està molt bé que hàgiu estat tan atents i que hàgiu estat capaços d'observar detalls tan difícils d'observar i que ens ha donat ens han donat molta informació aquests detalls. Em sembla que ha estat una bona sessió. Molt bé, i tant. Doncs vinga, ja us aplaudeixo. Fantàstic.